història d'amor que és diferent a les altres, i a mi normalment les històries d'amor no m'agraden, però aquesta doncs, m'ha arribat. A mi el llibre que més m'ha agradat és el de Aquí és on tot comença, ja que és una història d'amor i és molt maca i és plena de sentiments. El llibre que més m'ha agradat és Aquí és on tot comença, perquè em sembla que és una història molt bonica entre dos nois amb problemes i que m'agrada molt com ha acabat tot i està molt bé. Inesperat, perquè de veritat us agradarà un muntó, és molt bona recomanació. El llibre que m'ha agradat més ha estat el de bolígrafs, ja que la trama està molt ben desenvolupada i no t'esperes al final i això t'enganxa. I atrapa llibres. El meu llibre preferit, El protagonista jove, és La immortal, perquè és un llibre interracial i de misteri. T'agrada llegir? Molt. Doncs apunteu-vos al protagonista jove. Vinga, no s'ho penseu. Això que trenca l'onada. Sí, però que no m'arribi. La platja una merda i l'aigua està freda. Ara, aquesta és bona, Molt bé.